Bé, doncs el segon congrés ha estat un treball llarg, ha estat un treball intens, ha estat un treball molt gratificant, perquè justament ha permès conèixer la societat, a la gent, a les persones, com estan, com viuen, on estan, on treballen, què fan. Ha estat interessant veure com no es coneixien i justament els primers moments sempre a les reunions era tu què fas, tu qui ets, tu d'on vens. I en altres casos era, ostres, feia temps que no ens veiem, que bé, no? Gràcies al Congrés ha estat un espai de trobada. I això ha estat molt gratificant i ha estat penso que és la part més bonica. Hem intentat justament també trobar la diversitat de la ciutat. La gent més organitzada, la gent no tan organitzada, la gent amb dificultats, la gent més valenta. I això també ha estat un procés enriquidor, perquè al final el resultat ha estat el consens de totes aquestes propostes. I aquestes propostes, lligades amb aquests tres eixos, doncs són els que ens uneixen i que ens fan forts. Els reptes pendents és fer que això sigui possible, que tot això que no hagi quedat en un sac i que ningú se n'en recordi, sinó ser incisius, les entitats des del territori, les coordinadores des dels districtes, des del Consell d'Associacions, els espais de participació municipal. Per tant, que això hagi valgut la pena i que a la vegada això s'extrapoli cap a unes polítiques més de país, que siguem una mica els generadors de propostes, de laboratori d'idees perquè la resta del país ho pugui viure.